espai. Si tinc amics, si tinc amigues, no m'has de controlar. Res t'importa, deixa'm estar. Si no t'apanya, a volar. I qualsevol final comença amb un principi. Rellotge esfera sobre d'un nou temps. Deixem-nos de visions, de deliris, de ficcions, de miratges, fantasies, de quimeres i utopies. Són alumnes de tercer de l'ESO del Col·legi Hernández a Castelló, a la Ribera, i reclamen de la manera que han vist la igualtat entre homes i dones i la fi de la violència masclista. Una iniciativa en què han buscat les lletres compromeses a ritme de rap i en què tenen més clar on està el treball per a aconseguir un món més just. Arrimen amb pas ferm tots i totes entre els 14 i 15 anys de la mal anomenada edat complicada que donen una lliçó en vers. Deixem-nos de visions, de deliris, de ficcions, de miratges, fantasies, de quimeres i utopies. Rimes assonants amb el temps que vivim, compostes pels mateixos intèrprets. I actuar. I qualsevol final comença amb un principi. Quan un home cobra més que una dona, això és masclisme. Anem a tornar a començar en un món en què tots siguem iguals. No necessitem que ningú príncep ens salve, puguem nosaltres soles. Que para que les xiques puguen fer el que elles vulguin, poden pintar-se els llavis. Rímel, top, leggings, shorts... A petició de l'Ajuntament de Castelló al cor de la Ribera Alta per al pròxim 25 de novembre, dia per l'eliminació de la violència cap a les dones, han demostrat que la lletra, amb bon ritme, entra. Jo considero que sí, que és molt important parlar el seu mateix llenguatge, si volem que ens entenguen, clar. I així és com a un se li afegeix un company, 2, 3, un grup. Finalment en són 12. Voluntariat nombrós, aquí el professorat ha donat la mà i poc més. Res t'importa, deixa'm estar. Si no t'apanya, a volar.